La plaça del teatre ha estat el lloc que Junts per a Roses ha escollit per presentar el seu projecte als veïns i veïnes de la població. Això serà el proper divendres a les 8 de la tarda. L'acte hi assistirà el conseller Josep Rull. Sí, demà divendres a les 8 de la tarda presentarem el nostre projecte que tenim aquí, que estem repartint aquests dies. Amb el nostre lema anem per feina, ens acompanyaran a l'acte el conseller Rull i el que farem és explicar una miqueta el nostre programa, ja que és molt extens. Tenim un programa que consta de 30 fulls, l'hem treballat durant molt de temps, molt de mesos, però explicarem els principals eixos del nostre programa en aquest acte. L'acte es farà a la plaça del teatre i no a l'interior, ja que volen que sigui un acte obert a tothom. L'acte el tenim preparat en el teatre, però ens agradarà fer-ho a fora del teatre, a la plaça. Tots els actes que hem enfocat en aquesta campanya els hem volgut obrir a l'exterior i fer-los a fora, en espais oberts, i si no fa tramuntana i fa bon temps, esperem poder celebrar aquest acte a la plaça del teatre.